El terme push-up s'ha instal·lat a la nostra societat i és habitual veure peces de roba que realcen determinades parts del cos, pantalons, roba interior, samarretes... El desig de mostrar relleus per part d'homes i dones ha fet que es generin dissenys que ajudin a aconseguir aquesta fita. Però la primera persona que va materialitzar un disseny de roba que acomplís aquest propòsit va ser una actriu televisiva amb intervencions puntuals al cinema, força coneguda i habitual al llarg de 4 dècades, entre 1961 i 1999. Parlem de Julie Newmar, coneguda per la seva intervenció a Twilight Zone, Superagent 86, Star Trek o My Living Doll, entre molts d'altres noms de programes o pel·lícules. I, de fet, va ser la primera actriu que va mostrar-se sota la pell de Catwoman, el mític personatge que, sota l'aparença d'una dona de físic espectacular, amagava una ment brillant, creativa i amb una gran habilitat per al robatori de joies i del cor de Batman. Però si avui parlem d'ella a l'enginy invisible, és justament per destacar la seva vessant creativa com a inventora, que va ser un dels rols més destacats a la seva vida que no ha tingut el ressò que es mereixia, apantallat, curiosament, per la seva vinculació amb la petita i gran pantalla. I és que si bé el nom de Coleman Sellers s'ha lligat al kinematoscopi arran de la seva presentació als Estats Units l'any 1861, o el nom dels germans francesos Lumière s'ha lligat per sempre al nom del cinematògraf després de l'arribada a les grans ciutats l'any 1895, o el nom de Charles Ginsberg i Ray Dolby quedarà sempre lligat a la cinta de vídeo que van presentar als Estats Units l'any 1956, no és així amb els noms d'inventores que ens han deixat grans invents i el seu anonimat sense ser-hi presents ni a enciclopèdies, ni a llibre de text, ni a reculls de grans inventors. I és per això que des del nostre programa, des de l'enginy invisible, volem donar-los l'oportunitat de tenir la visibilitat i el reconeixement que no dubtem que mereixen. Així, molt abans d'Anne Hathaway i de Michelle Pfeiffer, com dèiem, ja hi va haver una Catwoman, Julie Newmar, que va ser la primera dona gat. I tot i que només va ser-hi a 2 temporades de la sèrie televisiva Batman a finals dels 60, el seu nom ha quedat lligat i recordat a la seva caracterització. Va ser, a més d'actriu, ballarina i inventora. Va néixer a Los Angeles, a Califòrnia, com a Julia Shalene Newmeyer. El seu pare, Don Newmeyer, era el cap de Departament d'Educació Física del Col·legi Universitari de la ciutat de Los Angeles, on també treballava d'entrenador principal de l'equip de futbol americà, esport que havia practicat professionalment a la dècada de 1920. La mare, Helen Jessmer Newmeyer, havia estat ballarina de les revistes del Ziegfeld Follies i després es va dedicar al disseny de moda amb el sobrenom de Shalene, d'aquí que li posés aquest nom a la seva filla. Alliçonada per la seva mare, la Julie va estudiar piano i ballet des de molt petita. En acabar la secundària, l'any 1948, a l'Institut John Marshall de la seva ciutat, va passar un any a Europa. El coeficient intel·lectual de la Julie era portentós i li va permetre ingressar a la Universitat de Califòrnia, a Los Angeles, UCLA, amb la qualificació de 99 sobre 100. Es va matricular de classes de música, francès i filosofia, però la seva aventura universitària va acabar només 6 setmanes després de començar. Amb un físic esplèndid, amb una esvelta figura i llargues cames perfilades, va rebre ofertes per intervencions com a ballarina de comèdies i revistes musicals, arribant a actuar a l'Òpera de Los Angeles, i va fer de coreògrafa per estudis de cinema. El seu primer paper acreditat, amb el nom de Julie Newmeyer, va ser el film d'aventures La serp del Nil, l'any 1953. Un any després, participaria d'un film oscaritzat, 7 núvies per a 7 germans, en el rol de Dorcas. A partir d'aquí, el seu nom artístic, Julie Newmar, ja era el que va utilitzar tota la seva vida artística fins l'any 1999, en què va participar al seu darrer film, If Dog Rabbit, també coneguda pel títol One Last Score. Trobarem, doncs, a la nostra protagonista d'avui com a part del repartiment d'una 30ena de pel·lícules i 12ena d'obres teatrals. I va ser nominada a premis en diverses ocasions, arribant a guanyar un premi Tony a la millor actriu de repartiment l'any 1958.
Però en quin moment l'actriu esdevé inventora? Quan rep l'oferiment de fer de Catwoman a Batman, ella era summament conscient del que s'esperava d'ella i del seu personatge a la sèrie, de manera que va sol·licitar al departament de vestuari una granota de vestir negre que realcés les seves corbes i, sobretot, que no li aixafés la part del darrere de la seva anatomia. En paraules seves, el públic vol veure una dona vestida de gata, sexy i amb corbes. No voleu audiència? Doncs feu que el vestuari ho permeti. Davant la inoperància de l'equip de vestuari que li proporcionava una disfressa gairebé per fer un bateig de submarinisme, va ser la pròpia actriu qui va crear la vestimenta que utilitzaria per al personatge i que, a la vista de l'èxit assolit en tant que aconseguia el que volia, ho va patentar i comercialitzar. La seva invenció, la primera recollida com a patent americana número 4.003.094, presenta el producte sota el nom de Pantyhose with Shaping Bat for Cheeky Derriere Relief, mitges amb banda moldejadora per un darrere descarat. Val a dir que ella volia patentar-ho amb el nom de Body Perfecting Hose, mitges que perfeccionen el cos, i ha tingut diverses actualitzacions fins a l'actualitat. La invenció tractava d'unes bandes que, incorporades a les malles, mantenien els glutis elevats, evitant que el teixit elàstic els aixafés, d'aquí el nom comercial de Push-Up, que es va distribuir sota la seva pròpia marca Nudmar. Aquestes bandes, incorporades als panties, van tenir molt d'èxit i, a la vista d'això, va idear més peces amb les mateixes prestacions, aixecar parts de l'anatomia a demanda de l'usuari o usuària. Els panties es van convertir en un bé de consum massiu durant la dècada de 1960, propiciat per l'aparició de la minifaldilla l'any 1962, obra de la dissenyadora britànica Mary Quant. Així, l'any 1970, les vendes de panties ja havien superat a les de les mitges tradicionals. Aquesta patent i el producte vinculat han arribat als nostres dies i es mantenen actuals i en vigor, tot i que el nom de la seva inventora, Julie Newmar, està clarament indicat. No s'ha relacionat amb l'actriu, perquè, com li va passar a Hedy Lamarr, les llums dels focus només mostren una cara de les inventores. Poc després, es va atrevir a dissenyar i patentar un altre element que ha estat una peça de terrible actualitat, el brassier, que era una actualització del backless brassier que l'any 1911 havia patentat i inventat Mary Phelps Jacob, amb la diferència que l'invent de Julie Newmar permetia modificar la col·locació dels tirants per adaptar-lo al vestit. La patent americana del brassier, amb el número 3.935.865, descriu un element que conté una banda que enganxa la peça al cos i que s'estén per sota del pit de qui ho porta, acabant en dos extrems per sota dels braços amb diversitat de modificacions i actualitzacions. La patent original, la de l'any 1976, ha arribat als nostres dies també vigent i actual, i també anònima, ja que el nom de Julie Newmar no ha traspassat dels papers de l'oficina de patents a l'actualitat. Pel que fa a la seva vida personal, es va casar amb un advocat i va tenir un fill, John, que va néixer amb afeccions d'oïda i síndrome de Down. Ha estat també una activista molt compromesa amb els drets LGTBI i per aquest motiu va ser guardonada a Los Angeles l'any 2013 per tota una vida dedicada a la defensa d'aquests col·lectius. Professionalment, quan va abandonar els platós, es va dedicar al sector immobiliari i una revista de Los Angeles assegurava que havia estat responsabilitat de Julie Newmar la millora dels barris del voltant de la Brea Avenue i Beverly Boulevard. La nostra protagonista pot ser recordada per les generacions més joves gràcies a la pel·lícula To Wong Fu, Thanks for Everything, que era un homenatge a l'actriu i a la qual apareix breument al final del film, o per la seva participació al videoclip Too Funky, de George Michael, però em temo que no s'haurà associat al seu nom al push-up o als brassiers, lamentablement. Prop dels 90 anys, manté a dia d'avui una vida molt dinàmica dedicada a la jardineria, a l'exercici físic i a l'escriptura d'articles de salut, bellesa i autoajuda al seu blog personal.